Des que m'ha arribat al govern hem baixat el ritme i el temps d'espera de substitució de 24 dies lectius a 8 dies lectius. Per tant, hem reduït a molt menys de la meitat el temps d'espera de substitució. No, no lleva això de que de forma puntual algun centre no es cobrisca. I per què sol passar això? Per dues qüestions que normalment es combinen. Una és que hi ha personal que treballa en centres educatius que no depèn de la nostra conselleria i que són treballadors de funció pública, i en aquest sentit el termini per a adjudicar les substitucions costa més, i això depèn de la conselleria d'una altra conselleria, que és l'administració i justícia, l'administració pública, i és difícil no perquè no vulgui l'administració, sinó perquè moltes vegades no demanen aquestes places i que s'acaben les borses i no demana. No les demanen les persones que estan i es toca anar telefonant un a un a que es vagi cobrint. I l'altra qüestió és que el ritme que portem de substitucions és tan elevat i hem pogut reduir a menys de la meitat del temps d'espera que moltes de les borses s'estan acabant i estem adjudicant per difícil cobertura. I ahir el que estic dient és animar a tota la gent que vulgui treballar en l'educació que es posi i fixe i mire en la pàgina web de la conselleria, perquè necessitem mestres i professors. Necessitem mestres i professors i per tant volem que quanta més gent estiga treballant, perquè és la realitat que tenim, i és que a hores d'ara, i tot i que parega una qüestió surrealista, tenim més llocs de treball que persones que vulguin treballar. I per tant estaria molt bé que vingueren a cobrir-los i que s'apuntaren a aquestes difícils cobertura que estan eixint, i també dir les dades. No? És el més del 99% dels llocs de treball estan ocupats des del primer dia o en la primera setmana, i les substitucions estan funcionant de forma normal. Puntualment hi ha algun centre que té alguna dificultat concreta, i en aquest cas el que es barreja és el que els deia. És aquell centre que són educadors o educadores que no depenen de nosaltres, que estan en una altra conselleria, o que la borsa, en aquest cas, a unes especialitats s'han acabat i estan entrant per difícil cobertura, però s'estan cobrint ja. A l'inici del curs es van deixar de cobrir algunes places, però pràcticament totes estan cobertes en aquesta modalitat, que animem a la gent a que participi, i que és un gran lloc de treball, és encantador, és preciós treballar en xiquets i xiquetes i en adolescents, per tant animar a tot el món que entra als centres educatius.